tenim? Ara se sent? Se'n sent, papa? Sí, però no sé en quin micro. Se'n sent, papa? És aquest micro? A veure. Hola? No, no és aquest micro. Perfecte. És el de la càmera. És el de la càmera. Bueno, però... Hola, hola. Correcte. Ara sí. A veure, canvia. Som-hi! Bona tarda, ara sí! A veure, comprova. Aviam, comprovem. Aviam, comprovem. Ara sembla que sí, Solucionat. que ja funciona. Solucionadíssim. Bona tarda a tothom! Hello. Com esteu? Comenteu-nos pel xat si se sent bé, es veu borrós. Ara tot bé, no? Sembla? Ara sembla que tot bé, no? Jo em voldria tirar una mica endavant, però... Si no li dius a aquest gos que s'aparti, És tan fàcil com això. Està bé. Ara se sent bé, no se sent bé... Comenteu-nos. Tot bé. Tot bé. Tot perfecte. Doncs seguim. Bé, Bé. bona tarda. Bona tarda. Què esperem del dia d'avui? Nervis. Nervis? Estic nerviós. Avui jugarem al Tombarrebels. Com a revers. És que avui no tinc el control jo i no m'agrada. En què consisteix el Tombarrebels? Posem en context. Contextualitza. Serà com el típic joc de tombar vaixells. A1, tocat i enfonsat. D'acord. Doncs això, però amb xarrups de licor. I seran xarrups internacionals. És a Què vol dir dir, això, un xarrup internacional? tindrem vaixells asiàtics, Ui. tindrem vaixells italians i tindrem vaixells catalans. No m'està agradant. Has dit asiàtics, italians, catalans, em falta uns. Seran catalans. També. Podeu decidir. Tindreu 2 de catalans, un d'italià i un d'asiàtic. Ara res, què vol dir? No ens sents, papi? Sí, el micro està actiu. A veure. Sí, el micro està actiu. A veure. Sí, el micro està actiu. És ara impossible. Sí, ara se sent. Sí, vale. diu que sí. Vale. Vale. Doncs heu de traçar la vostra estratègia Per què? per enfonsar la flota enemiga. Vale. I com jugarem? D'una forma molt dinàmica. No serà un torn un i un torn l'altre, sinó que serà en base de preguntes, jocs, endivinalles i un recull d'eines pedagògiques Perfecte. que serviran per aniquilar el vostre enemic. Ai... Ok. El karma sempre torna, El primer que hem de fer ara és definir la vostra estratègia. Com voleu col·locar la vostra flota? Vale. Ensenyarem... L'estratègia és col·locar la flota. Exacte. Ensenyarem als nostres telespectadors els requadres. En aquest cas tenim la webcam de l'Anna Hola. i després tenim la webcam de l'Adri. Aquesta. Perfecte. Doncs, senyors, si vols minimitzar això, perquè Sí, vosaltres és el sou molt canal. tramposets,
I després tot se sap, Uns més que altres. Uns més que altres. I parlen per mi. Jo ja ho vaig veient per aquí i tot controlat. Molt bé. D'acord? A veure. Jo us proporciono la mercaderia. És a dir, això per fer la flota italiana, Jo no queda. això per fer la flota asiàtica i això per fer la tropa catalana. Uau. Uau. Són molts, xupitos. Xupitassos. Són masses, Vale, perfecte. D'acord? Perfecte. Doncs ja podeu començar a definir els barcos. Us explico. Sisplau. Haurà de ser un vaixell de 2 xupitos, D'acord. un altre de 3, Estan aquí preparats, no? un altre de 4 i un altre de 5. Okay. Si els voleu diferenciar perquè s'estan tocant, podeu barrejar diferents tonalitats d'alcohol. És a dir, que l'italià es toqui amb el català, que el català es toqui amb l'asiàtic, però en definitiva que ho pugueu diferenciar bé, que els nostres telespectadors també. D'acord? Vale, perfecte. M'ha semblat bé. Els vaixells en horitzontal i en vertical. Exactament. Diagonals no els podem No es partir, poden posar diagonals, no? Vale. Com voleu vosaltres. En principi no, no. Vostè ha de triar. No. No. És el màster. Mai he vist un vaixell en diagonal. Jo preguntava. Es pot, ja? Podeu començar. Podem Endavant. anar fent, no? Perfecte. Sobretot, comprovem que Anna Subirós, veus el taulell de l'Adrià des de la teva posició? No. Adrià, veus el taulell de l'Anna Impossible, Subirós? no. Impossible. Impossible. D'acord, doncs no en fem moviments estranys, si no algú quedarà desqualificat i haurà de veure tots els xupitos, els seus i el del seu contrincant, automàticament. Perfecte. Per tant, aquí no estem per bromes, No, i jo no vull dir res. Vale. Em poso les ulleres de telespectador oficials de la Rebel. Sisplau. Endavant. D'acord. Anem ensenyant com estan afrontant cadascú dels concursants la seva estratègia. Veiem actualment l'estratègia de l'Anna Subirós, que està apostant per un 3-4-3, típic Guardiola. Veiem a l'Adri com afronta el Girona. Val. Ho faré fins i tot. És que n'hi ha molts! No us amoïneu. Aquest serà vaixell català. Inclús li podeu posar noms al vaixell. La Pinta, la Niña, la Maria. Aquest serà segurament un vaixell Hi ha japonès japonès, teriyaki, i li faré com la seva bandera, no? con X de El mixta. centre. I així diferencio també jo vaixells. Vale, puc començar ja a omplir? Sí, i tant, endavant. Aquest serà Ok, l'italià. començo amb els Catalans. catalans. Endavant. Ostres, però nen, no està freda. No en tenim a la nevera? No n'hi ha de freda, l'he posat fa una horeta. Mira, millor, perquè així puja més, Així puja més. I aquest vaixell... Ratafia la caverna. La millor ratafia del mercat. Ja disponible a les botigues, tant online com a comerços locals. Podeu gaudir de tota la ratafia Rebel que vulgueu, consultant a la nostra pàgina web www.larebel.cat, on som. És anunci de cine, Ara comença la pel. Para pam pam para pam pam para pam pam Sí, para i no teníem pam. Italians. Sí, però bueno, No fa falta. per 5 xupitos. Però xupitos fins a on l'hem d'emplenar? Això ja depèn de vosaltres, perquè penseu que us pot tornar d'alguna forma. Ah, que això li pot anar. Això em pot anar? Això pot anar i pot tornar. Oh, sí, home, si arribo a saber aquesta informació abans, ho organitzo diferent, No, home, no. No tornarà res, Però ja anirà. però hi anirà. Pot ser que sí, pot ser que no. Doncs els estic emplenant, Anem a observar com està afrontant l'Adrià l'estratègia. La de l'Anna veiem A veure, una disposició atípica, que no s'esperaria ningú. I el de l'Adrià, hosti, una estratègia molt més agressiva pel que es Sí? pot veure. sí, m'agradaria saber com la veus, comparant. Si compares amb la... Jo si comparo no té res a veure un amb l'altre. Jo crec que... Has fet els barcos italians? Jo crec que ho he jugat bastant bé.
I encara podria jugar millor, Jugo millor. Això ja depèn de com ho veieu. Per aquest m'he posat massa. Ui, doncs no has vist. No passa res. Després, us explico. Aquí al mig tindreu un taulell, replicant el taulell del vostre contrincant. Amb una rodona haureu de marcar si és aigua. I amb una creu si heu tocat l'embarcació enemiga i ho marcareu amb una X de rebel. Això realment s'agraeix molt, El què? Poder marcar. Perquè la memòria... Me n'he de recordar jo després de quants xupitos hi ha, 14. Bueno, es pot fer. Tot es pot fer, però us ho he intentat facilitar el màxim possible. Que no jugava al Brain Training a la DS, doncs. No, però la Wii sí. La veritat no. No? A la Wii sí. El Brain Academy. Veus? Doncs d'alguna cosa ha de servir. Oh, però ja fa molts anys això, Vale, jo ja ho tinc fet. Ja ho tenim? Ja Em tinc totes falta les meves tropes. el país... Aviam, veiem la disposició de l'Anna Subirós. Què em passes al país nipon? El país del sol naciente, que això ho vam aprendre a l'streaming passat. Correcte, a veure què prenem en aquest. Aviam què preneu en aquest streaming. Ostres, jo ho he emplenat bastant, he vingut a jugar, Bé, Adrià, es nota que per això hem començat una hora abans, Perquè és un streaming d'aquells que diem potents. Ui, tant. Doncs ja ho tindríem. Ja ho tindríem. Anem a veure la disposició dels dos concursants. Per una banda, Anna Subirós, que juga amb un 4-5-3-3. I després veiem la webcam de l'Adrià. Però per què 4-5-3-3? Se n'ha deixat un. No, al contrari, n'ha sobrat un, no? Vol veure més? No ens hi posarem. No. I la distribució de l'Adrià, que ja ha estat fet un xurro tot el que ha costat, això, tot ben mullat ja. Una distribució, podríem dir, atípica. Atípica. Doncs si voleu comencem amb el joc de mata rebels. Comencem. No era tomba rebels. Era tomba, però bueno. Tomba rebels. Comencem. Si els vols matar també pots, Comencem amb el primer joc. Qui comença? No se sap. Aquí, com he comentat abans, no hi ha un ordre estipulat. En funció de qui guanyi cada pregunta, cada prova, serà... Ja, però qui comença fent la prova? O és una prova pels dos? És una prova pels dos. Al mateix temps, vale. Al mateix temps, no. En aquest cas, primer començaràs tu i després la Maria. Vale, o sigui, doncs ja... Vale, perfecte. Vinga. Ja es veuen aquí... Però no té res a veure, Adrià. No, ja no fa falta, no passa res. Anna Subirós. Sí, jo perdré, no pateixis. Creus que aquesta carta és superior a un 6 o inferior a un 6? Superior. Adrià, creus que aquesta carta és superior a un 6 o inferior a un 6? Direm inferior. Doncs la carta és... Perfecte. M'encanta. El 4 de trèvols. Que per aquells que no sàpiguen és... Inferior a 6. Per tant, la primera... Puc llançar? Bala va per l'Adrià. Perfecte. Endavant, Adrià. Ataca. Atacaré amb B4. Veiem la webcam de l'Anna. B de Barcelona o B de Rebel, que està al mig. 4. Hem tocat. Ha sonat. Bomba. A quin barco ha sonat? A l'italià. A italià. Perfecte. Barco italià. Ho marcaré en el meu... Amb una rodoneta. No, tocar amb és una amb una X. Amb una X. I no porta ni un xupitó. Imagineu. Veuràs. Perfecte. Perfecte. Està bo, Està bo? Veiem la reacció de la cara de l'Anna Subirós, d'aquest limoncello artesà. Representant a Itàlia. No bé. Arrivederci, Itàlia. Allora, anem a per la següent pregunta. Perfecte. Jo us faré una pregunta i vosaltres haureu de dir si és A, B o C. D'acord. Ara comença l'Adrià? Ara començarà l'Adrià a dir la resposta, però serà la mateixa pregunta pels dos. Vale. D'acord. Per tant, començarà l'Adrià definint la següent pregunta. Què vol dir l'expressió fugir d'estudi?
D'acord? Opció A. Opció A. Deixar la feina sense acabar. Opció B. Desviar-se del tema que s'estava parlant. Opció C. Treure males notes. Fugir d'estudi. Fugir d'estudi. Jo diria que és l'opció B. Desviar-se del tema que s'estava parlant. Sí. Anna Subirós. Comparteixo la mateixa opinió. No, que va en sèrio. Comparteixes l'opció B? Comparteixo l'opció B. Què passa si Ja. l'encertem els dos? Podem tirar. Tindreu un atac cadascú. Perfecte. Vale. Doncs l'opció correcta és... desviar-se del tema que s'estava parlant. Bé. Correcte. Molt bé. Molt bé, eh? Si vols, Anna Subirós, com que encara no ha realitzat cap atac, pots començar atacant. Ok. Veurem la webcam de l'Adrià i veiem que no ens estigui fent trampes. Endavant, Anna Subirós. D de Dinamarca. D de Dinamarca. D de Dinamarca. 4. 4. Això sembla... Sembla bombasso. Ha tocat. Sembla... Un vaso, hem tocat? Ha tocat i ha tocat un vaixell català, eh? Flota catalana. La catalana de la casa. Això ja emprenya, eh? Aquí anava l'avi, quan anava a Cuba. Ui, l'avi. A bordo del Aquest. català. Doncs l'ha partit per la meitat. Ok. I Adrià, hora del teu torn d'atacar. D'acord. Veurem la càmera de la webcam de l'Anna Subirós. Ja teníem el B4, ara cap on l'haurà enfocat? Segurament... Podem marcar amb una X on teníeu el barco? D'on heu tret el xupito? sí. O el podem deixar buit. O el deixeu si vols. buit, si voleu. Vale. Deixeu-lo buit. El deixo buit. D'acord. Doncs jo diria lletra C, 4. C4. Ha sonat. Ha sonat a Piccolini. I seguim amb Era Bustoni. Ha sonat seguim a amb Piccolini. l'italià, per tant vaig bé. No sé si haurà acabat o no aquest. L'italià s'està posant les mans al cap. Doncs ara anem amb una altra de cartes. Cartes. Ara és el torn de l'Anna Subirós. Correcte. Ok. Anna Subirós, ha de triar vostè si aquesta carta és vermella o negra. Negre. Adrià, Diré la contrària, diré vermella. vermella. Sí, clar. I la carta és... Negre! És negre. Ah! negra! Vale, em toca, doncs. Per no? tant, Anna Subirós, tens un atac a favor i en contra de l'Adrià. Vale, estem amb el D4 i Veiem el panell de l'Adrià. Jo aniria D5. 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 Ha tocat tocat. vaixell. Ha tocat vaixell i és català també o...? No és català. No és català. És d'una altra flota. És una altra flota que té forma de bota, l'italià. Molt bé. L'asiàtic s'està amagant molt, eh? No sé si perquè són baixets, però no toca, eh? Són ninjas. Són ninjas. Molt bé. Posarem la Canon gran. I veiem com està la situació. Podem fer recompte? I tant. Anna Subirós, quants xarrups t'has hagut de veure fins al moment? 2. Adrià, quants xarrups t'has hagut de veure fins al moment? 2. Per tant, estem en una situació d'empat tècnic. Però ella sap on tinc 2 vaixells. No ho sap, Adrià, no ho sap. Ho intueix. Això potser sí. Jo només en sé un. Passem a la següent pregunta. Aquest cas torna a començar vostè, senyor Adrià. Perfecte. Què va passar l'11 de setembre del 1714? Opció A. Van afusellar a Lluís Companys. Opció No B. és vermell. Barcelona va guanyar la Guerra de Successió. Opció C. Barcelona va caure en poder de les trompes franco-castellanes. No digui la resposta. Anna Subirós. Però si ell ha de començar. Ell començarà dient la resposta. Ah, Però vostè... jo tinc una altra pregunta.
l'ha de pensar la resposta. Ja la té? Sí, ja la tinc. D'acord. Doncs al mateix temps, digueu la resposta. No vols que te l'apunti? A, B o Sí, C? ens l'apuntem. Me l'apunto, a la mà. Vale, va. D'acord. I l'ensenyeu a la càmera. No, estic suant massa. Vale. A la de 3. 1, 2, 3. Mostreu a Ai, pantalla. ja m'ho he mostrat. Ja l'he mostrat, sí, mostra. L'estic mostrant, S'ha de veure. Què té? C i l'Anna Subirós, què ha marcat? La B. La B. I l'opció correcta és... Què va passar l'11 de setembre del 1714? Opció C. Barcelona va caure en poder de les trompes franco-castellanes. L'11 de setembre és celebrat pels catalans com una derrota i no com una victòria. Ok. Adrià de Catalunya. Vinga, va, Per Harry. tant, Adrià, vostè té un Va. atac en contra de la flota de l'Anna Subirós. Endavant, ataqui. Quan un vaixell estigui mort, s'ha de dir... O sigui, Tocat i enfonsat. S'ha de La dir. persona ha de dir tocat i enfonsat. S'ha de dir. Val, perfecte. S'ha de dir, s'ha de dir. Doncs ara, cap a un tiro. Va, anem a provar. D4. Bé, ha sonat. Ha sonat a... Buitoni, la massa italiana, Això vol dir que l'italià Limoncello. és de 4 o 5. limoncello. D'acord, seguim amb una altra pregunta. Ara és el torn de l'Anna Subirós. On es van originar els castellers? Opció A, Camp de Tarragona i el Penedès. Opció B, Lleida i el Penedès. Opció C, Catalunya Central. Ho diem Vostè al sap la mateix temps, resposta? Crec que la sé. Al Crec, mateix temps. Però no ho sé. Vale. A. Repeteixo les respostes. Sí. Opció A, Camp de Tarragona i el Penedès. Opció B, Lleida i el Penedès. Opció C, Catalunya Central. A la de 3. 1, 2 i 3. La A. Correcte! Vamos. Un atac per cadascú. De fet, a Tarragona es celebra aquest, no? Això dels castellers. El moviment casteller, Més important. la colla castellera de Valls, Correcte. Molt bé. antiga. Correcte. Vale, Adrià. Dispara. Aniré per la C. C. 5. 5. C5. Sembla que Ha tocat ha tocat. a l'italià. Tenim italians. Val. Molt bé. Jo ara... Atac de l'Adrià contra la flota de l'Anna. Ara pot ser que falli, E4. E4. No. Ep! I sembla d'un altre color. Hem tocat un altre. Perfecte. És ben curiós, que amb la d'espai blanc que teniu no en falleu ni una, tu. Sí, Però a la següent ja me'n trec un vaixell de sobre, És probable, és probable. No, és segur. Què toca ara? Ai. Ara toca una altra carta. Trai, amb cartes. I aquesta carta compta per 2 atacs. Heu d'encertar el pal de la carta. Va. Cors, piques, trèvols, o ja no sé quina em falta. I rombos. I rombos. D'acord. Ara comença l'Anna Subirós. Sí, que digui. Jo dic cors. Cors. Rombos. I la carta que val per 2 atacs és... No! Rombes. La loteria no, però això sí. Ah, Per tant, papi! El senyor Adrià disposa de 2 atacs Doncs... en contra de la flota de l'Anna Subirós. Vinga, va, Mostrem el regalatge. taulell de l'Anna Subirós.
Anem a rematar el primer vaixell, Aneu a rematar-lo amb la A4. Tocat i A4. enfonsat. Arrivederci. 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 El primer vaixell de 4 enfonsat. Ok. I ara ens n'anirem a la E5. Ha tocat. Ha tocat La direm. flota Ja catalana. estem veient que és un vaixell de mínim 3. Bé, bé. Serà el gran. Anem a una altra pregunta. En aquest cas, poètica. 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 Veuràs. Començarà l'Adrià, però ho direu al mateix temps. Doncs llavors... Ja, quina tonteria és aquesta? A mi me fas començar sempre a la primera i després quan li toca començar ell primer a l'hora, ho hem de fer a l'hora. Totes les preguntes seran alhora, perquè Sí, clar, vull no, els que, collons. no vull que un es vegi influenciat per la resposta de l'altre. D'acord? Ok. Perfecte. Qui va dir la sardana és la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan? Opció A, Jacint Verdaguer. Opció B, Miquel Martí i Pol. Opció C, Joan Maragall. Val. Ho teniu clar? No en tinc ni idea, però em sona a alguna cosa, però no crec. Però no crec. No tinc ni idea. A la de 3, dieu la resposta correcta. 1, 2 i 3. Bé. Sí. L'Adrià ha apostat per Miquel Martí Pol Miquel Martí Pol. i l'Anna Subirós ha apostat per Joan Maragall. I la resposta correcta és Joan Maragall! No en tenia ni idea, però no sé per què em sonava Miquel Martí Pol. Veiem Anem a veure el què taulell es fa. de l'Adrià Vale, i Adrià, pot atacar vostè. me'n vaig a B de Barcelona, 5. B5. Perfecte, ha tocat. Ha tocat italià. Ha tocat Italià. italià. Ara no sé si he d'anar a on hauré d'anar la pròxima. Un italiano, vero? Joc, Carta. Ai! Traiem cartes. Ui. ui, Això sí que és difícil, eh? sí que és difícil, sí? T'has tacat? Espero que no, perquè... Joc de cartes. Que no és com el de TV3. Ah, aquí no mengem. Aquest joc... Ai, però és que vull treure el tap i no se'm surt el tap, se'm surt tot. Vull tapar el... Ara tornem. Ara, ja està. Ara tornem. Aquest joc consisteix en qui encerti la carta amb el mateix número tindrà 2 atacs. Vale. I qui encerti la carta amb el nombre i el pal tindrà 5 atacs. Tu vols acabar el joc Però- molt ràpid, no? Costa molt... És que no crec que passi, això. No passarà. Però, Bueno, en l'estadística cas de que diu passi, en plan, d'aquí 10 minuts ja haurem acabat el joc. Correcte. Molt bé. No crec que passi, va. Digui una carta, Anna Subirós. Jo diré... J piques. La J de piques. I vostè, Adrià? Jo estava pensant també en la Jota, però no de piques, sinó de trèvols. D'acord? Doncs mostrem la carta. I la carta és Ai! el K de rombos. Soc jo o tinc molta calor després de tants de xupitos? Doncs Encara ens queden. es Quants queda... porta? 1, 2, 3... Bueno, porta uns quants. Us quedeu sense atac en aquest joc. No hi ha atac. No hi ha atac. Per tant, passem a una altra pregunta. D'acord? Ok. A veure, les preguntes catalanes. La setmana dels barbuts, setmana d'esternuts. Eudald, però pots fer preguntes que siguin interès? La setmana dels barbuts, setmana d'esternuts. En quin mes de l'any és la setmana dels barbuts? Setmana dels barbuts... Opció A, novembre. Opció B, abril. Opció C, gener.
Les teves preguntes són molt pitjors que les de l'Adri. Les meves eren... Eren de cultura. Això és cultura catalana. Va, tinc una resposta. I la vessant italiana i asiàtica on estan a les preguntes? No hi és. Doncs sort que no hi és. D'acord? Una merda. Sí. A la de 3, No, espera. Quins eren els mesos? opció A, novembre, opció B, abril, opció C, gener. La setmana dels barbuts, setmana d'esternuts. Vale, va. Quan vulguis. Ho tenim? Sí. A la de 3. 1, 2 i 3. Sí. L'Anna ha apostat per al mes de novembre i l'Adrià ha apostat pel mes de gener. Correcte. I l'opció correcta és gener. Gener. Per Reis. Jo devia per Reis Max. Setmana dels barbuts. No ho he buscat. No té més No ho importància. sé, És igual, o sigui, la resta li és igual. Bueno, va. Doncs... Quants atacs? Ei, Un atac. algú ens ha dit alguna cosa? No sé, no ho veig des d'aquí qui és. Emma Miró. Emma Miró, hola. One point. Què vol dir one point? Què? Ens ha sumat one point. Ha sortit one point aquí a One l'streaming. Ha sortit Ok, one point. thank you. Què vol dir one point? No sé. Bueno, vinga. Doncs Adrià. ataca, Tinc un Adrià. atac. Ja mata-me. No, sí? Doncs va, mato. Espera, 3. Tocat i enfonsat. Perfecte, en tenim dos. Bueno, ara se'm complica perquè ara no sé on estan la resta. Ara puc Era fallar. flota catalana. Sí, era la que faltava de català, tocada i enfonsada. L'avi que anava a Cuba, Ja està, ja no ha tornat A més. Cuba es va ara a quedar. Cuba es va quedar. Seguim amb preguntes, i ara més virals, perquè t'agradi més. Anna Subirós, més del teu agrat, d'acord? Quan sortirà la Beyoncé, la Kim Kardashian, coses d'interès de tothom, per favor? No, és que De les coses... tothom. En aquest cas només és No. teu l'interès. Però Ja. vosaltres sabeu, no?, que la setmana que ve, no l'altra, em toca a mi? Endavant. Sí, sí, Ja us podeu endavant. estar descarregant i ja us podeu començar a subscriure, a fer follow a l'E-News i a tot aquest món de cotilleo, perquè se vienen cosas del corazón. No passa res. Enterar-sos. Però Veurem. No en tenim ni idea. Veurem. Així que... Us posaré la imatge d'una persona i us diré, perquè és que aquest és el vostre nivell, que ni una imatge sabeu identificar qui és. Us diré la imatge i us diré qui és aquesta persona i m'haureu de dir qui és. Jo del corazón, a part de la Belén Esteban, Jo ni això, Però de Rafa Mora, ja no conec a ningú més. Verge Santa Maria, doncs ja podeu començar a estudiar. Teniu 2 setmanes per posar-vos al dia. Sí, que no tinc altra cosa a fer. Si vols guanyar, has de pencar. no passa res, perdrem. Raonant, Tot s'arriba. pensant, Ok. s'aconsegueixen les respostes. Només us diré the best of both worlds. Investigueu la frase. Mierda, apunta, de ves què ha dit. Però esto catalán hablamos raro, ¿no? Bueno, vinga, va. Vinga, pregunta. Pregunta. Amb un atac en joc. Quin vídeo té més visites a YouTube? Aquest li va molar moltíssim, el de li va fer massa ràbia l'altre dia. Opció A, Digues. Despacito. Despacito. Opció B, Shape of You, Shape of You. de l'Ed Sheeran. Vale. Ok. Opció C, See You Again, d'en Wiz Khalifa. I opció D, Ah, ja ve? Ara m'han posat 4 opcions, que no tenia i suficient amb opció D, 3. Baby Shark. Fa, vale, ja està. La tinc, és molt fàcil. És molt fàcil. És molt fàcil. A la Això de posar la 3. D. Se la podem dir a la... Sí. Dieu-la a la vegada. Aviam a l'hora. Compta fins a 3. 1, 2 i... La D. Baby Shark. Aquesta. La D, Baby Shark. Vinga, va, un ataque per cadascú. Correcte, Baby Shark amb 13,42 mil milions de visites. El vídeo més vist de la història de YouTube. Bestial, Baby Shark, tu, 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 Baby Shark, tu, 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 Baby Shark. Comença atacant l'Adrià. Ensenyem la webcam de l'Anna. Vinga, va, Va, Adrià. me'n vaig al Échale. B2. B2 és aigua. Aigua! Riu. Vale, em toca. I m'agrada renunciar a una nana. No sé Que si ja anar. sé on està la de 5, perquè només pot estar en una. Ui, Perfecte. ui, Riu, ui, ui, riu. ui. Adri, tu això ho has posat molt
No, només pot estar en una, no? La 5? Sí. O no? Sí. De la manera que ho tinc jo aquí apuntat, només pot estar en un. O no? O no? Sí. No. Doncs llavors, aquí ja has mentit en algun barco, No m'han dit en res. Has mentit en algú. No. Pots comprovar-ho, vale, si vols. O sigui, m'ha dit que hem enfonsat aquest, hem enfonsat aquest. Per tant, només queda aquest possible. Pot ser que sí, pot ser que no. Vinga, va, som-hi. Som-hi. Vale. Anna, ataca. Va, me les jugo. A5. Ha tocat. Ha I ha tocat. enfonsat. Ha tocat i ha I ha enfonsat enfonsat la italiana. navegació Vamos! italiana. Ai. I ara tinc un altre barco amb el que atacar. D'acord. Què toca? Ara toca una altra pregunta. Volver repetir. I anem a preparar la següent activitat, Ui, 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 ui. Perquè això ja ho tenim tot preparat. Pregunta. Pregunta. Ai, Dios. Quina és la paraula més buscada a Google el 2023? 2023, vale. Crec que la sé. Opció A, Facebook. Opció B, YouTube. Opció C, temps. Opció C, traductor. Opció C, Opció temps, B. obsessió. Opció C, traductor. Ai, opció D, traductor. Doncs no la sé perquè pensava que era una altra. Jo pensava que era Twitch, Twitter. Jo Google. Perquè la gent Vale. no pot buscar Google al Google. Vale, jo ja crec que diré... Pots tornar a repetir? És que... Sí, tornarem a repetir les opcions. Opció A, Facebook. Opció B, YouTube. Opció C, temps. Opció D, traductor. Tinc molt de No ho sé, Jo crec que sí que ja a ho nivell sé. global, a nivell... A nivell global. Vale. Va. D'acord? A la de 3, dieu la resposta. 1, 2 i 3. La D, Has dit? la D de Dinamarca. La D de Jo la Dinamarca B. i vostè la B de Barcelona. Sí, no estic gens segur, però va. I l'opció correcta és B de Barcelona. Sí? Quina era la D? YouTube. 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 Anava a dir temps, perquè dic, hòstia, temps... Amb 1,2 bilions. Mare meva. Joder. I el traductor... Pots parar d'encertar coses? I anava a dir, he estat a punt de dir temps, La paraula més buscada ha estat YouTube, seguida de Facebook, seguida de temps, amb 512 milions, i traductor amb quarta posició amb 444 milions. Ostres, però Facebook? Facebook, Curiós, 867 Encara es milions. busqui? No, suposo pel canvi en meta i tot això. Bueno, Estic molt bé, sumant. puc atacar? Sí, Pots atacar. Carrego el canyó. Carrega el canyó i dispari. Disparo al A1. A-O. Tocant. A1, ui! Asiàtic. Arigato gozaimasu! Sumimasen! Sumimasen! Vale, Arigato gozaimasu! així que el Japo és el més gran. El Japo pot ser que sigui el més gran. Però aniré a buscar l'altre, després. Com aquest ja sé on està. Clar. Ok. D'acord? Anem al següent joc. Ai, Aquí sí que començarà un i haurà de dir la resposta correcta. Si l'encerta, seguirà, i si no, passarà el torn a l'altre. Perfecte. M'haureu de dir què es busca més a Google. Jo us diré dos conceptes i m'haureu de dir si es busca més o menys. Va, m'agrada. D'acord. D'acord? La paraula base és Juego de Tronos. qui comença, però? Comença l'Adrià. Juego de Tronos. I vostè m'haurà de dir si la paraula Bangkok es busca més o menys que Juego de Tronos. En aquest any? O no saps? En general, no se En sap. general. Sí. Bangkok es busca més. Vostè diu que es busca més i la resposta és incorrecta. Doncs res. 11 milions
Game of Thrones, 1 milió, Bangkok. Ostres, quina diferència, Passa el torn a l'Anna Subirós. Aquesta la canviarem perquè no sabem qui és. Vale, l'ha canviat per la meva incultura. No, perquè jo no ho sé. Bàsicament ha canviat. Jo no ho sé perquè és un concepte molt estrany. Ui, és que surten conceptes aquí molt estranys, Però què has buscat, Eudal? No has buscat coses simples que ens poguéssim saber? És higher or lower. No, sí, ja, això ja està fet, no he treballat tant. No ha treballat. No, si ho ha fet aquesta tarda, després de la migdiada. Doncs som-hi, Sí, sí. M'has de dir, Anna Subirós, Digues. si l'Empire State Building es busca més o menys que Victoria's Secret. Menys que Victoria's Secret. Bueno, espera't, és que Victoria's Secret últimament està molt... Però és en Jo diria general. menys, perquè dos tetes tiren més que un Empire State Building. Tu em dius que l'Empire State Building es busca menys. Menys. I la Jo resposta hagués dit el és... mateix. Correcte. Sabia jo. Doncs vostè té un atac. Ataca. Vale, Adrià, me la jugo amb la D3. D3. There's Aigua. nothing. Ai, ai, ai. Sí, vale, ja sé Aigua. que he d'anar cap allà i que deu ser el de 5. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Se vienen cositas. Faré un punt per saber que ho has dit. Adrià, seguim amb el mateix joc. Segueix. UNICEF UNICEF. es busca més o menys que l'Empire State Building. UNICEF es busca més. UNICEF es buscarà més? En general. Correcte! Vale. Vostè té un atac en contra de l'Anna. Endavant, Adrià, ataqui! Vull provar el B5. Com diu el molt puta. Vale. Com van les embarcacions? Fem recompte. Fem recompte. Anna Subirós, compten les embarcacions. Et puc dir més ràpid les que em queden. I que ja sé on estan. Ui, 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 ui. Per tant, ara dependrà de l'habilitat. De l'habilitat de les respostes. De les l'equip. respostes. Correcte. Que ja s'està quedant clar que l'Adrià té més... No, però no vol dir res d'això, També. És que si féssiu preguntes No vol dir de res. cultura general com, jo què sé, quin és el dia de l'aniversari de la Miley Cyrus o quin signe de zodíac és, doncs claro, però això... Quin dia és l'aniversari de la Maria? Vale. Hòstia, Perquè clar, hagués quedat flipat, ja també... Ah, no seria el seu signe de zodíac! Que bèstia. Però jo sé que és de besta humor. Començo a tenir calor també. És que jo porto molts xupitos, Adrià, i jo estic suant, se m'està caient la No, gota. Voleu que obrim una mica? Obrim una Home. mica, sisplau. Adrià, Sí. arribes? Hi ha la roba estesa allà. Vale, No es veu. som-hi. Ara és el torn de l'Anna Subirós. Britain's Got Talent. Ara ja no et queden més preguntes o són totes això de... Totes seran així i jocs de cartes. Ja no és correcte. Ja no és correcte. Ja n'he fet 3. No, i n'ha fet perquè jo li he dit en plan, a l'igual ho faràs tota l'estona això. Britain's Got Talent es busca més que Pokémon o menys? Menys. Perquè és Britain. Britain Got Talent. Menys que Pokémon. I la resposta és... correcta! Va. Tens un atac en contra de la flota adriaquina. Adrià, quina? C4. C4, correcte. Catalana. Tropa catalana. Tropa catalana. L'avi Joan ha dit: au, m'han tocat. He perdut la cama. El meu avi, pobre. Una cama no, però un dit del peu sí. Farem l'última ronda.
tant per l'Adrià com per l'Anna, i després passarem a un altre joc, d'acord? Perfecte. Nois, a la pròxima compra que fem hem de recordar que hem de comprar un vano, perquè jo amb aquesta... Un vano? Un vano. Ventilador també si voleu, però... Ventilador en tenim. Ventilador en tenim, però com que feia fred, bueno, entre cometes, abans d'aquestes calors, vam dir, va, ja està, ja ha canviat el temps, i vam posar el nòrdic, tenim el nòrdic posat, vale? I vam guardar el ventilador. Previsors, sou previsors? Massa previsions, jo diria. Els mesos de... Vale, perfecte. Amb el canvi climàtic, no? Ja ha canviat tot, eh? Sí. Abans canviaves l'armari l'1 de setembre. I ara, mira, ja estem a l'octubre, noi? Però ja sol passar, o sigui, això és fins Sant Narcís. Bones fires, eh? Bones Esteu fires. tots convidats a les fires de Sant Narcís de Girona. Beso aquest any. Beso, Sí, el 4. el 4 de novembre. Però es podia anar? Es pot, i si anirà. Què vols dir, si es pot anar? No sé si hi havia alguna cosa, teníeu alguna cosa. Hòstia, Adrià, no me jodes. 4? Tenim una fira? No ho sé, Mira, és que no sé per què em sonava ara de que no... Tinc el... De que no es podia anar. Sí, pot anar. És el cap de setmana següent que tenim la gran fira. La gran fira. Quina és la gran fira? La gran fira és la fira de Santa Coloma de Farners, l'epicentre de la ratafia, el centre neuràlgic de la ratafia. Deixeu-me menjar una patata perquè... 12 i 13 de novembre o 13? Estem parlant de... Aquell cap de setmana. Aquell cap de setmana que és el 11 i 12 de novembre. Gairebé. 11 i 12 de novembre. 11 i 12 de novembre. 11 i 12, sí. Molt bé. Doncs som-hi, proseguim. Adrià, Mitsubishi es busca més o menys que Britain's Got Talent? Joder, és difícil aquesta, eh? A veure. Aquí potser no es busca tant, però en altres països es buscarà molt. Japó i companyia. Per tant... És una pregunta nipona. Jo no diré res, No has de dir res. Clar, no has de dir res, ningú t'ho ha demanat. Mira, jo diré. El volia ajudar, però... No m'ajudis. No ho faré. Jo diré més. Mitsubishi més? Més, perquè no només tenen cotxes, tenen aires condicionats, tenen moltes coses. Això és veritat. Mitsubishi és superior a Britain Got Talent. Veiem com té l'Anna Subirós a la seva disposició de les embarcacions. Això vol dir que és correcte? És correcte. Vaig Mitsubishi intentar és superior. eliminar el vaixell de 2, però clar, no sé on està. L'Anna, si jo fos l'Anna, l'hagués posat aquí. Per tant, C5. C5? Sí, lletra C. Número 5. I número 5. Però... Vale. O sigui, sí, m'has tocat. No estic entenent res. Què està passant? És correcte, no t'ha mentit a cap moment, Adrià. Val, llavors sí, aquí m'han mentit. No pot ser, Adrià. Sí, m'han mentit. No pot ser, Adrià. Perquè m'han dit vaixell enfonsat i no era enfonsat. Era enfonsat. Doncs llavors... Potser aquí hi ha hagut una pèrdua d'informació. No, pèrdua d'informació no. Ara no sé com està organitzat, ara ja m'ho matat. Ja està. Pèrdua d'informació no, aviam. Ara he de moure-ho tot. Tota la caixa! Jo no t'he mentit en cap moment. Ui. Vale, perfecte, ja... Anna Subirós. Ho tens ja, puta. No faltem al respecte al contrincant. És una manera col·loquial de parlar. És una manera... Sí, D'acord. no sap perdre, digue'm. No sap perdre. Doncs ja està. Es diu quan. I amb aquestes calors menys, eh? Sort que després anem a sopar un sushi. Sí. Però és que tant l'alcohol amor després no podré menjar. Clar que podràs menjar, tindràs molta gana. Set no en tindràs? Ara ja anem al meu gargot, eh? No hi has anat mai al meu gargot. Per què estem fent publicitat? Que ens paga? No ens paguen, però és un sushi que està molt bo. I com que qui ens escolta no ens paga, però... Però per WhatsApp m'han reaccionat amb un cor. Emma Miró és la teva cosina? No és la meva mare. És la teva mare? Sí. La Maria Teresa? La Maria Teresa. De Cal Grau, sí, de tota la vida. Doncs com només ens veuen els nostres pares,
I no hi aniran? Som 5, Ah, som 5? Ei, doncs qui més ens veu a part de... Sí, nosaltres som, el meu pare, la Teresa, nosaltres som 3, 2 persones que no tenim controlades. Manifesteu-vos, Manifesteu-vos pel xat. 4. Ja li hem posat massa pressió, no? Massa pressió. pressió i ha marxat. Vaja, bueno, doncs la persona que falta, S'ha que es sentit molt manifesti. pressionada, pobreta, però si no anàvem a fer res. No anàvem a fer res, només volíem identificar-te. Ostres, és molt bèstia que l'Auronplay tingui 56.000 persones i nosaltres només 4. Bueno, ja, és que el contingut... Bueno, el nostre contingut considero que és més bo. Sí. Per tant... Però no tenim el nom. No. Doncs seguirem amb l'última pregunta d'aquest joc. Anna Subirós, la marca Bosch... Ai, si la teva cosina no és Miró, És Rovira Miró. és Rovira. Ai, soc tonta, sorry. La marca Bosch d'electrodomèstics es busca més o menys que Mitsubishi. Uau. Soc jo, perdona? Què m'has dit? La marca Bosch, Uh-huh. la d'electrodomèstics, Hosti. es busca més o menys que Mitsubishi. Uala, que xum. Aquesta... Al col·le deien Mitsubishi! Jo diria... Mitsubishi. Jo diria menys. Bosch, menys que Mitsubishi. I la resposta és correcta! Vale. Adrià... Efectivament. Està bé. E4. Ui, un moment, que apuntarem la càmera aquesta. 4. 4. Tocat. Català. Sí, aquest és el de... Molt bé. Com aneu? Anem. Quants barcos enfonsats teniu? Amb calor. 2. Enfonsat un. Ostres. Doncs s'està complicant, Ui. Doncs ara farem un joc... I només m'he begut la meitat. Només t'has begut la meitat. Ara farem una pregunta d'aquelles que agraden a l'Anna Subirós. L'acabes de buscar. L'acabo de buscar. I la pregunta va per l'Anna i només la respondrà l'Anna. Perfecte. Després la següent pregunta anirà exclusivament per tu. Moltes gràcies. D'acord? Té a veure amb la Miley Cyrus? La pregunta és: amb quantes temporades té Keeping Up with the Kardashians? Ah! Opció A, 10 temporades. Opció B, 15 temporades. Opció C, 18 temporades. La sèrie de la Kim Kardashian, de quantes temporades disposa? 10, 15 o 18? Aviam, si la Kylie Jenner té 25 anys ara i això va sortir quan ella era relativament petita, menys de 15 anys ja en tenia 10, llavors jo diré 10 temporades. 10 temporades i la resposta és incorrecta! En té 15? En té 18! 18 temporades d'una 18 sèrie. temporades! Tanta gent hi ha mirant això. Per favor, 18 Jo una temporades. d'ella, però no sabia que 18 Déu meu. temporades. Per tant, et queda sense Bueno, cap atac. això és good to know, good to know. Quantes n'has vist, Anna Subirós? Explica'ns una mica la teva trajectòria amb Keeping Up with Kardashian. Vaig començar primera carrera... N'he vist 17. No, vaig començar primera carrera i després hi va haver un any de peron i després van fer una altra temporada però amb un altre format diferent. I aquí ja ho vaig perdre. Llavors, 4 anys, que són els 4 anys de carrera. Molt bé. Cultura general. Cultura general. Seguim... Aprens molt d'argot estadounidenc, està guai. És una manera d'aprendre l'argot col·loquial que no t'ensenyen a les acadèmies. Això està bé. Molt bé. Adrià, aprovaries l'ESO a dia d'avui? Depèn. L'Adrià sí, jo no. Anem a comprovar. La denominació d'edat de plata a quin període literari espanyol correspon? Edat de plata. Opció A, la literatura anterior a la Guerra Civil. Opció B,
els 30 primers anys del segle XX. Opció C, els 30 anys després de la Guerra Civil. Opció D, la literatura posterior a la Guerra Civil. No ho has repetit molts cops, això de la Guerra Civil. Vols que repeteixi les respostes? Sí, no en tinc ni idea, serà completament a sort, així que digues. Opció A, la literatura anterior a la Guerra Civil. Opció B, els primers 30 anys del segle XX. Opció C, els 30 anys després de la Guerra Civil. Opció C, la literatura després de la Guerra Civil. De plata. És que estic pensant en la d'oro i no m'acuerdo. L'edat de plata, Adrià. Ja, per això, però si serà d'oro... Mira, diré... no sé quina lletra era. Els 30 anys després... No, a principis del segle XX. Els 30 primers anys del segle XX. Sí, aquest. I la resposta és... correcta! Sí. En sèrio? La literatura espanyola es va viure entre el 1898 i el 1936, un període d'esplendor. Perfecte. Per tant, tens un atac en contra de la flota austrohúngara de l'Anna. Vull provar... D5. Perquè ara, com se m'han trencat els esquemes... Ai, no, que no... Perfecte. Què tens? Què penses? Ja ho saps, si ho tens. A5. En tens un? Que és només gran. tens 3 xupitos. Tinc només 3 xupitos més, A veure, la resta ja m'ho has enfonsat tot. Sí, l'A5 és un i la resta pot ser B1 o A2, no ho sabem. Aquí serà la difícil. I de quan és aquest barco? No ho sé. Perquè com ja m'has... No sé. Veig m'he despistat. Ai, molta diferència, Sí? Ara, per cada resposta correcta de l'Anna Subiró seran 2 atacs. gràcies, amor. I seran preguntes del teu estil, de les que t'agraden, d'acord? Vale. Quants dits tenim en una mà? 18. Molt bé. Comencem? Com es deia l'exnòvia de Robert Kardashian, que va pertànyer a un grup... Blac Chyna. Que va pertànyer a un grup conegut de Disney? Opció A, Adrien Balleon. Opció B, Blac Chyna. Opció C, Alexis Sky. Blac Chyna. No, però no sabia que havia pertangut a un... La resposta és incorrecta. La Blac Chyna tenen un fill en comú, què m'estàs dient? Es diu Dream. L'opció correcta és Adrien Balleon. No sé qui és aquesta pava. La Blac Chyna va sortir mínim en 2-3 temporades de la... Ah, sí, jo sé qui és. És veritat. Perfecte. Ni així guanyem! Ai, ai, ai! Jo no puc fer res més, No. I tu tampoc. Jo tampoc. Anem amb les preguntes de l'ESO. Anem a l'ESO, torna a l'ESO, va. Qui va ser el successor de l'emperador Juli Cèsar durant la gloriosa època romana? Vale. Opció A, Octavi August. Opció B, Marc Aureli. Opció C, Adriano. Opció D, Edicto Milan. Ai, estic entre dos. Doncs només n'hi ha una de correcta, Adrià. Torna-me-les a repetir, sisplau. Opció A, Octavi August. Opció B, Marc Aureli. Opció C, Adriano. Opció D, Edicto Milan. Diré la A perquè em sona l'Octavi, però... Octavi August, No estic gens... resposta definitiva. Sí. I és correcta. No és que Octavi té molta August. sort, l'Adrià. No en tenim idea de A veure, l'Adrià. era l'únic nom que em sonava. No en teníeu de les preguntes ni de les respostes. Però què he reflectit? Els Els resultats queden reflectits. Veiem el taulell de l'Anna Subirós, que està en decadència aquesta flota. Això sí que és l'Octavi August. Carreguem... Bueno, vinga, va, Adrià, mata l'un ja. A5. Molt bé. Tocat i enfonsat, Adrià. Perfecte, tenim el de 5. Crec, no ho sé ja que tinc. O el de 4, no ho sé. El de 5 o el de 4. Tu creus que jo puc... Pel meu cos pot assumir tants xupitos, Eudal?
Si haguessis encertat les preguntes més fàcils... Correcte. Quines? Home, aquesta de l'exnòvia... L'exnòvia més coneguda d'en Robert és... Però és que no has acabat d'escoltar la pregunta, és el teu problema. Que va pertànyer a Disney. Que sí que ho he escoltat això, ja sabia jo que la Blac Chyna no havia pertingut. I doncs, per què ho dius? Perquè és la ex més famosa, més conflictiva amb les Kardashian, amb qui tenen una filla en comú. Perdona, és la ex més sonada. En fi, és igual, això és indiferent. No És passa res. Som-hi. Som-hi. Et dono 3 xupitos ara. A veure... I també una pista, si vols. 3 xupitos, Adrià, perquè això ja s'està enfonsant. La taula ja comença a decantar-se cap aquí, saps què vull dir? Correcte, sí, va, me sembla bé, perfecte. Endavant. Vale, vinga, va. On va perdre la Kim Kardashian els seus anells de diamants de $75.000? Anells o arracades? Aretes, què són aretes? Arracades. Arracades de diamants de $75.000. Qui el va trobar? En Bora Bora la Kendall, en Bora Bora la Kylie o en Cancún la Kylie? Fa, no sé si era Cancún o era Bora Bora. La Kylie els va trobar. Això segur. Però no A sé Bora si era Bora o a Cancún? No ho sé. Jo sé el gif més famós que hi ha, que és de la Kim Kardashian banyant-se a la mar d'una aigua cristal·lina, plorant, amb una cara que té la cara horrible quan plora, vale? I tothom fa, pues, Merchan i coses d'aquestes amb la cara de la Kim Kardashian plorant. I I lost my earrings! Bueno, total, o sigui, em sé la història, ho he vist. Està fent temps Però per no sé, respondre. no sé si és Bora Bora o és a Cancún. Així que em mullaré i diré Bora Bora per la Kylie, opció B. Bora Bora per la Kylie, la resposta és... Incorrecte. Correcte! Ai. Vale. Vinga. Enfoquem, perquè això va a canonades. Sí, va canonades i veuré ara, 3 atacs a favor de l'Anna Subirós. No desperdicis aquesta oportunitat d'or. B4. B4, català, tocat. A4. A4, català, tocat, ja. Vale, i ja està. I tens un atac més. No, és igual, ja està. No, dispara, sisplau. No. No, dispara, sisplau. Ja està. Vols disparar? Sí. Que no tens No, emoció. perquè jugo amb avantatge, no m'agrada que No és em avantatge. passi. No és avantatge. Si perdo. Si sóc inculta, doncs sóc inculta, no passa res. Que no ets inculta, dispara. El màster ho ha volgut així. també. Has encertat la pregunta. La seu. Seu, no. Vale. Ai. Ui, tornem a cartes, perfecte. Tornem a les cartes. Això que m'agrada tant. I m'haureu de dir... M'haureu d'encertar 3 cartes seguides amb 2 xupitos en joc. Les cartes. Però què vols dir? Més alta, més baixa? Més alta, Ah, més perquè baixa. clar, encertar 3 cartes seguides. La primera que ha sortit és un 3. Què dieu? Més alta o més baixa? Però diguem a la vegada. Sí. Més alta. Més alta. Vinga, següent, pregunta. Heu perdut. Que Vale, lamentable, molt bé. Per tant, ara, com heu perdut, Això... us heu de veure un xupito de la vostra flota sense indicar el contrari de quina posició l'heu begut. Com? Vale. Us heu de veure un xupito de la vostra flota sense informar Com si me'n quedessin. el vostre contrincant de quin és. D'acord. Vale, deixa'm marcar, doncs. Va, jo aniré al Japo, El japonès. Que no l'he tastat. Per lo que sé. Vale, ja me'n puc veure, no? És que a més, quina barreja que estic fent de santa. És veritat, Limoncello, Això de la barreja. ratafia, sake, Adrià, Eudal, vol que caguem demà, però aigua. Vale, res. Aquest es queda on estava. No? I està descomptat. Però què vols dir que està descomptat? Ja no hi és. Ha desaparegut. Desapareix. Desapareix. Però què vols dir? Que ara el vaixell té un quadrat menys. Un quadrat menys.
El puc treure d'aquí. El pots treure. Gràcies. Ah, o sigui, que si l'Adri, per exemple, em digués aquest número... Clar, ara ja has jugat una mala passada l'Anna, brutal, eh? No, sí, l'Adrià et diu aquest número, tu li dius, està buit. Jo, pues, havent-ho sabut això, me n'hagués begut un altre. Però si ho he dit, No, no m'has especificat. Has dit que ens en beguéssim un, doncs ja està. però no has especificat que Que després jo també d'aquest hagués begut diríem un altre, també. aigua. Ja em pren, eh? Canvio, eh? No, ja no es pot veure del mig. T'has begut el de la cantonada? No. Vinga, va, acabem ja amb això, que s'està fent molt llarg. Portem una hora, només. Més alta o més baixa? Igual. Com sigui, eh? Reata. Alta, també, va. No! No! No pot ser! El perdre, Que fort. per segon cop consecutiu, us heu d'omplir un xupito. Però Ara aquest arregla-ho. tio... Ara... O sigui, la barreja no és suficient. No, Adri, però és que estàs fent les normes sobre la marxa, en plan... Bueno, és que ho està fent tot sobre la marxa. Hem començat ja Tu, sobre la marxa. les preguntes... Hola, rei. Les preguntes també les està fent sobre la marxa. Tu ho està fent sobre la marxa, aquest noi. Com, L'única cosa que tenia fet abans és el que jo hauria fet. És terrible. És terrible. Doncs ara tindreu un vaixell d'un xupito i podeu triar el gust que vulgueu. Podeu triar ratafia, limoncello o sake. Vale, Adri. Jo ratafia, sisplau. No, utilitzo aquest, eh? Podeu reutilitzar. Ah, però jo l'havia deixat allà mateix. Ah, jo? No, a mi m'ha dit que el tregui. Ah, llavors aquell barco Era com és un barco d'un de- menys. Sí, exacte. Exacte. Llavors tu pots tenir una 2 de 2 ara mateix, Adrià. Correcte. O un de 3 i un de 1. I jo puc tenir... I ja va, baixa. I aquest on el col·loco? Es pot... No, baixa. Es pot col·locar en un lloc on abans hi havia aigua o no? No. Vale. Ha d'estar buit completament i que no s'hagi mencionat el transcurs de tot el joc. D'acord. Aquí. De cada cop els xupitos són més petits, eh? No, jo l'he emplenat igual, eh? Adrià, jo, em sap greu, però em porto ja... Quants n'hi havia? 14? Doncs em porto 13, vale? Mira, et falten 2. No, en funció de què ens sorprèn. En funció del màster. Bueno, és veritat, que potser cada dia omplir un altre tots els xupitos. Sí, a mi si em diu això, jo crec que agafaré la porta i marxaré. Ai... Els xupitos que quedin de la persona que perd, no que guanya, te'ls veus tu. Me'ls veig jo. Va. Va, Pregunta. pregunta. És individual també o és pels dos? És pels dos. Vale. Vale. Heu de fer... Heu de traduir la frase de l'espanyol a l'anglès. Tu, en sèrio? El equipo de fútbol español perdió ante una No. Italia poderosa. Jo necessito un paper aquí, eh? Jo us llegeixo les The respostes. Spanish Football Club... Ah, no, llegeix les respostes. A veure... El equipo de fútbol español... No és la resposta això encara, ¿vale? Entenc. El equipo de fútbol español perdió ante una Italia poderosa. Opció A. Spanish football team lost to a Italy painful. Opció B. The team of football Spanish lost to a Italy powerful. Opció C. A Spanish football team lost to a powerful Italy. Opció D. The football team Spanish lost to a Italy amazing. La B... Ai, la C. Sí, jo també. Opció B, tots dos? Sí. Sí, que no l'ha begut vostè. Opció C, Spanish football team lost to a powerful Italy. I l'opció és correcta. Per tant, cadascú de vosaltres té un atac a favor. Adrià, sisplau, comença. Sorpréndeme. B1. Agua. Vale, Aigua. sisplau, parlem Aigua. correctament. Anna Subirós, ataqui. E2. E2. Tocat. Which one? It's asiàtic? Català. Net. És el que Catalan t'acabes one. de posar ara, no?
Molt bé, seguim amb les preguntes. Quins són els elements naturals físics fonamentals de la Terra? Vale. Opció A, el relleu, el clima i la hidrosfera. Opció B, la vegetació i la fauna. Opció C, el relleu i la hidrosfera. Opció D, el relleu, el clima, la hidrosfera, la geologia, la vegetació i la fauna. Uau! A veure, davant el dubte sempre triar l'opció més llarga. Sí, correcte. Esa. La D? Sí, també. Error, el relleu, el clima i la hidrosfera. Pues molt bé. Bo, següent. Següent pregunta. Amb quin equip jugava l'exmarit de Khloe Kardashian? Hòstia, és bàsquet. El En Tristan Thompson. Los Angeles Lakers, No ho sé. Chicago Bulls Els que tenen la samarreta groga i... o Cleveland Cavaliers. Els que tenen... M'estàs donant pistes, eh? Grogues Lakers, però groga i... No sé com converteixen els Cavaliers aquí. Opció A, Lakers. Opció B, Bulls. Opció C, Cleveland Cavaliers. Si creus groc, anem a A, els dos, i ja t'acabo. Grocs i púrpures i liles. Grocs amb... Lakers. Lakers. Opció A, Lakers. Correcte! Vinga. Teniu un atac cadascú. O sigui, és pitjor encertar-la. No ho esteu veient. Ja, l'hem de remuntejar a Hem ell. d'acabar també, si és que vull dir. Ja, perquè quan s'acaba això? Perquè, clar... Pues va, Adrià, mata'm ja, i Tiro jo no jo. et mato res, i així te'ls carda tots els teus que et quedin. Quants A2. et queden? A2, Tocat i enfonsat. Molt bé, Adrià. tocat i enfonsat. Però ara queda un que és molt difícil. Clar, pot estar a qualsevol lloc. Clar, aquest és molt difícil. Perquè tinc molt aquí jo per dir. I ara per l'Adrià aplicarem una nova regla. No, és que aquest noi... És per l'Adrià, no t'afecta. Vale, molt bé, però la pròxima vegada que et preparis tu un directe vull que tinguis totes les normes del joc escrites abans de començar a jugar. Soc el master player. Jo decideixo. De player un bon rato, de màster no ho sé. Quina norma és aquesta que tinc... La norma que s'aplica a partir d'ara és que si falles 2 cops seguits se t'omple un xupito. Vale? Si vostè mana, vostè mana. Joder. Però si encerto 2 cops seguits, et sumo un xupito tu. Vamos! Almenys hi ha algú aquí que pensa. Molt bé, Adrià. Vinga. Proud mama. Fot-li. Pregunta. Ara buscarà la més difícil del món. Ara, però... Més Ara... alta o més baixa? Més baixa. Baixa. Si és igual, beveu un xupito cadascú. Vale. Ara veus tu. Me l'apunto per després. No. L'apunto. Apunta, ratlla. Apuntes, Punt no? per tu. Vale, va. Posa una au dalt, posa. A dual. A dual, posa. Ai, per això me'n va. Molt bé. Doncs som-hi amb les preguntes. I això per què era? Ah, pel xupito. Això era pel xupito. Vale. Quin és el segon nom de North? North. South, Chris o no en té? Espera, què? La North és la filla de la Kim Kardashian, Ah, la vale. més gran, vale? I es diu diu North, i després diu Sud, i diu, Northwest. Northwest. Lo de South, no ho és. Això segur. Lo de la Catherine no ho sé, però jo diria que no té cap. Però no ho sé. Estem Joder, jugant al és teu que joc, eh? Té 10.000 fills, vale? Com vols que em sàpiga el segon nom de cada És bàsic, és bàsic. Culturilla, nena, Jo culturilla. et sé dir el nom de tots els fills, que no és pas... Culturilla. No, aquest el sé, però no sé si té un segon nom. Doncs... North Catherine Home, West? si té tants els ha de... Bueno... Quin era el B? Opció A, South. Opció B, Southwest. Chris. Opció C, no en té. North Chris West? Northwest. No en té. Clar. Ai, Opció la A. sé. És que, ja Encara no veureu, té. jo quan m'aixequi aniré torta, però és que us heu vist tot el que m'he begut. Això és una bona rebel.
Opció C, no en té. Adrià, d'acord? Correcte. Coincideixo. Correcte, molt bé. Un atac per cadascú. Molt bé. Comença atacant. Anna Subirós. No, Adri, així sí. Ataco. No, que ja he enfocat la teva càmera. Ara sí He enfocat que no. la seva càmera. Ah, Comença atacant. Anna jo Subirós. ara no sé on atacar. O sigui, no sé on atacar. Va, Adri, la B2. B2. D de Dinamarca. D2. La B2 ja te l'havia dit. D2. Ah, sí? Aigua. D2. Quina has dit? Què Aigua. havies dit? La B2 ja li havia dit. I Ah, m'havia sí? dit aigua. Ho tinc apuntat aquí. Ei, em dic que no Haurem de tirar enrere aquest directe. Haurem de rebobinar perquè Haurem de ara no rebobinar. m'està quadrant una cosa. A mi se m'està trencant el cap també. La B2 jo tinc aquí un puntet que li havia dit i m'havia dit que era aigua. B de Barcelona. B de Barcelona 2 no s'havia dit. No sabia, Us ho prometo que no s'havia dit. Acaba de tirar dues caselles al moment i no ens n'hem enterat. Us ho prometo que no l'he apuntat ara, que ja estava apuntat, que ho he dit fa molta estona. Ha sigut la primera aigua que m'has dit. Rebobina. Hem de rebobinar. Això ho mirarem. Ho mirarem. Sí, fem una cosa. Fem una cosa. No, ja ho ha dit. M'he Ja ho ha dit. Ja ho dic perjudicat jo ara mateix. Anem a dir què passarà. Què passarà? Perquè jo soc M'he perjudicat. equivocat. No, m'he equivocat i ara En he vist aquest el que ha cas, passat. en aquest cas de trampes, si es verifica que l'Anna Subirós ha dit el Es B2, comprovarà. El següent Però que us directe. estic en el dient... següent directe s'haurà de veure un got a Sant Hilari. Vale, Ah, bueno, vale. En cas Si de és que es veritat- vagi inventat, m'ho veig jo. tu veus tu. M'ho veig. Vale. Fins aquí el directe d'avui. Ens veiem la setmana que ve amb més jocs. Vale. Vale. D2, aigua. Ara, qui ataca? Ja s'ha acabat, no? El temps... l'atac. L'Adri ha d'atacar-me a mi? Quina pregunta era? Ataca. Em toca Jo atacar? al nord. Vale. Doncs ara entenc que hi ha un barco d'un per allà suelto. Per allà suelto, exacte. O potser que no, però bueno. Sí, sí, sí. Jo, Exacte. l'Anna segurament l'ha posat en una d'aquestes quatre. I diré... C1. Ui! No. Aigua! Aigua. I si ha dit ui, ho ha fet per despistar, això vol dir que no està a prop. I ara us regalo 2 atacs gratuïts. Però no, home, no, però ens els hem de guanyar. Us el voleu guanyar? Tan Sí. majo, Quantes hores té un dia? No, però... Exactes. Som-hi, va. Una pregunta de veritat, d'aquelles complicades, d'acord? Correcte. Una pregunta sèria, Va. que s'hauria de saber, Com d'acord? està el verd? Quin és el Dia Internacional contra la Violència contra les Dones? Uala. Resposta. Jan? Digues ja. Opció A. Aquest dia no existeix. El món ja està conscienciat. No, aquesta opció No. és... Opció B. 7 d'abril. Vale. Opció C. 8 de març. Opció D. 25 de novembre. La tinc. La tens? Va. A la de 3 dieu la resposta correcta. 1, 2 i 3. La B. La C. M'has mirat amb una cara molt estranya. Ja, perquè has encertat. I l'opció correcta, per desgràcia de tots vosaltres, és el 25 de novembre. Vaja. 25 de novembre? Opció D. L'Adriana ha fallat 2 seguides, ja? El que us pot haver confós és que el 8 de març És el dia de la dona. és el Dia Internacional de la Dona. Ah, vale. M'he confós. No és El de la 7 violència. d'abril és el Dia de la Salut. Ah. Però el Dia Internacional contra la Violència contra les Dones és el 25 de novembre. 25 de novembre. Està bé Molt saber, bé. no ho sabia, Molt bé. Procedim? Procedim. Una altra pregunta hem de fer. Endavant, fot-li. Ui, quin dels següents enunciats és cert? La reproducció asexual també rep el nom de
reproducció vegetativa. Opció A. Opció B. La mitosis és una forma de reproducció asexual en organismes unicel·lulars. Opció C. La meiosis és una forma de reproducció sexual en organismes unicel·lulars. Vale. Opció D. Ah, que hi ha més. La reproducció sexual també pot rebre el nom de reproducció animal o copulativa. Vale. Però què té a veure la de... La de sobre. Deixem amb les tres. Ja, què té a veure amb la reproducció d'un sol individu? Endavant! A la de 3. 1, 2 i 3. La B. La mitosi és una forma de reproducció asexual en organismes unicel·lulars? Yes. La resposta és incorrecta. Ah, no? Quina és la resposta? La resposta correcta és l'A. La reproducció sexual també pot rebre el nom de reproducció vegetativa. Ah. Us veig molt perduts, nois? No Ara sí que van anar per... Aquesta no me l'esperava. Ara l'Adrià n'ha perdut 2. I què? Per tant, Ah, xupito. has de veure un xupito. Rebel o no Sí, rebel? sisplau. Sí, no vull barrejar tant. Hòstia! Verge. Perdó. Ai, què diu la coseta més bonica que hi ha a la capa de la terra? Però què diu aquesta coseta tan bonica? Però bueno, Ui. menja. Ho he pagat. Seguim. Mosquit. L'has enganxat? No. Però la mitosi no és... Bueno, No ho sé, Adrià. Hauríem de és quan es separen les cèl·lules, no? És... Ja, però Vols que ho busquem? No deve ser reproducció. Ja. Clar, és simplement... Té sentit, perquè en realitat qui reprodueix? La mitosi és una fase del cicle cel·lular en què es produeix la divisió del nucli cel·lular de les cèl·lules eucariotes mitjançant el qual es reparteixen Però no té res No a hi veure. ha- les dues còpies del material genètic, Té raó, amb dues té raó, meitats correcte. iguals. Vinga, vale, va. Correcte, Següent, correcte. següent. Pregunta: ¿quién es MJ en la familia de Kim Kardashian? Vinga. És la tia. ¿Es la mare de Kris Jenner, Mary Jo Shannon? ¿Es la mamá de Kris Jenner, Mary Jo Shannon? ¿O es la tía de Kris Jenner, Mary Jo Shannon? Una tia. És la tia. Opció C, la tieta. És la cosina. Error. És la mare de Kris Jenner, Mary Jo Shannon. La cultura general no està Com, però funcionant. Mary Jo què, dius? Shannon. Shannon. Hòstia, que malament, Anna? Següent. Decepciones. Anna Subirós. Bueno, vinga, va, En- següent. Eudal. Jo ja vull acabar. Adrià, encerta-la. Però és que no sé on està. Clar, troba-la, saps? 2, 3, 4, 5... Tinc 9 oportunitats. Ui. Una mica de física. Ah, això. Ara sí, ara, home. Quina és la definició de mol? Toma, ja. A. Quantitat de substància que conté el número total de partícules. Opció B. Pot ser. Quantitat de substància que conté el número d'Avogadro de partícules. Abogadro. Avogadro. És així. Què abogadro? No. Opció C. Massa molecular expressada en grams i conté el número total de partícules. Opció D. Mescla homogènia de dos o més components, siguent el dissolvent el que té major proporció. Bueno, Va. diré per dir, però... Vale, va. Digues? Jo dic la C, És per el dir. que va fer. La C. Incorrecte. Quantitat de substància que conté el número d'Avogadro de En partícules. sèrio? Però si s'han inventat una paraula i ens l'han fotut aquí com a Molt bèstia, veritat. Abogadro. Vinga, va. Hòstia, digues-me- webcam. Estava amb la webcam de l'Anna encara. Bueno, Uai. va. Digues-me... Especialitzador costa, Costa. Juguem Digues a alguna cartes. cosa, juguem a Vinga, cartes. Juguem a cartes perquè si no no en sortirem d'aquí. No en sortirem a abogadros. Ui, ui, ui. Som-hi. Abogadros? Joc de cartes petites. Vinga, què hem de... Assolir? El primer que ho encerti tindrà un atac. Vinga, va. Vermell o negre? Que dispari ella. Vale, perquè com jo la cago, no? Com diràs, com serà la contrària que tu diguis? Jo dic vermell. Negre. Oh, molt bé. Dispara. Vermella. Ataca, Anna Subirós. Va. Veiem el panell de l'Adrià en directe. Lau. A1.
A1 és aigua. Molt bé. Vermell o negre? Adrià? Mira, m'acaba de passar el mateix. Negre. Anna Subirós, vermell. Va. Vermell. Vinga. Va. Xut. La 2. A2, tocat. Japó. Va. Potser està molt dolent. Més alt o més baix de 6? Anna Subirós. Més... Més baix. Vinga. Xut. Va. La B2. B2, tocat enfonsat. Japonès. Hòstia, aquest me l'ha carregat, Arigato gozaimasu! Sumimasen! És que no... Podem fer una mica de recompte? Anna Subirós, et queda un xupito. Me queda un barco de 3... A mi sí, però després a l'Adri li queden 3 xupitos, és el barco de 3. Queden 2 xupitos. I el barco... I són barcos diferents. Són barcos diferents? O no? O no? Puto. Hosti, però si ja no queden caselles aquí. A mi em queden moltes aquí per completar. I hem d'adivinar una. Vinga, va, fem-ho més dinàmic. Seran 2 atacs, ara qui ho encerti, va. Em sembla bé. Dieu un pal. Qui l'encerti tindrà 2 atacs. Madre. Mójate. Piques. Trèvols. Mm. Rombos. Seguim. Piques. Ja l'havia vist, canvia-la. Piques. Trèvols. Rombos. Veus tu, perquè no l'han set cap dos. Vol vostè barrejar una mica les cartes? Estan Veu, totes no. barrejades. Veu-la al dalt. Un xupito. No, això no va així, Cada dos que no encertem, l'au del 10. Perfecte, 10. Ai, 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 se'm gira el joc en contra. No Te l'omplo jo, va. No pot ser. No Vinga. pot ser això. I tens un aquí acumulat, Que Sí, s'ha de és el saltar. ja Sí, poden dos ser xupitos 2. ja. 2 xupitos i saltem aquest. Endavant. Perfecte. Això és un. Hòstia, animal, que bèstia! Home, que importen ja 14 alguns, No, però no. Són molts, I barrejant. Veuràs. Vinga, va, som-hi. Que mañana es laboral, Mañana hay que elaborar. Mañana hay que elaborar. Ui, ja s'ha fet molt bé. Ai. Bueno, ja se sabia que aquestes cartes poc durarien. Pal. Digui, senyor Adrià. Lo fàcil és dir rombos, però no diré rombos. Diré piques. Jo trèvols. Ai, senyor. No ho heu encertat, trèvols. Però si jo he dit trèvols! Ah, doncs, tens 2 Què? Ara atacs. tampoc em creus. Vinga, 2. Al final en guanya, veus? Adri, va. Som-hi. B3. B3. Aigua. Vale. Eu. E1. Tocat i enfonsat. Català? Catalanet, sí. Àngela Maria. S'ha igualat la situació. Completament igual està mateix. I crec que guanya ella, no? Per caselles possibles, sí, guanya ella. Som-hi. Complicat de cop. La carta principal és aquesta, d'acord? D'acord. La Q. Heu de dir si serà més alta o més baixa. Més baixa. Igual. Vale. Adrià, ataca. Un atac. Un atac. I entenent que queda un... Ui, no sé quin queda. Un d'un suelto serà... Sí, és el d'un cel. D3. No. Perfecte. Vermella o negra? Anna Subirós. Vermella. Negre. La resposta és negra. Va, Adri. A3. No. Vermella o negra? Ah, no em toca a mi. Negre. Vermella. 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 C2. Aigua. Ui! Me queda un de suelto, Adri.
Té gana. I Té poques gana, possibilitats. Quants tens? 5 possibilitats, no? Molt poques. Tinc 1, 2, 3, 4... Ah, no, 6, no? Tinc 6 possibilitats. Vermell o negre? Toca tu ara. Ah, vermell. Negre. Negre. E2. No. Ui! Carta vermella o negra? Vermella. Negre. Vermella. C2. No. D, no? Vermella o negra, Anna Subirós? Vermella. Negre. Vermella. E5. E5. Aigua. No. Vermella o negra? Negre. Negra. Ei, jo no he pogut dir sí. Era vermella, és una cosa o l'altra. Ah, vale. Has dit? B3. No. Oh, el meu. Vermella o negra? Vermella. Negre. Vermella. Endavant, Anna Subirós, ataqui. B1. B1, no. Aigua. Vermella o negra? Negre. Vermella. Negra. D2. D2? D2. D2. Oh! D2. Tocat i enfonsada Ja, la flota de l'Anna Subirós. Guanyador! Adrià Doncs tingui, Alcántara! per vostè. Només em queda un. Si no me quedo... Però devies un altre xupito, a més a més. És bé. Fora. Mare meva, quin concurs. Va, Eudal. Ara m'aixecaré i veuràs on aniré. Bueno, us ha agradat el concurs, molt dinàmic, molt diferent a lo habitual. Ha estat curiós, com a mínim. M'agrada molt. Molt xulo. Molt I entretingut. aquesta plantilla, si ens agrada, ho podríem extrapolar. Havia pensat que es podrien fer 4 a 3 plastificats. Per exemple. Està guai. És que podem organitzar-nos. Exacte, i després amb això, saps? Si està plastificat, amb això del que és de pizarra, pots esquixar i després Se'n va esborrar. molt. Sí, sí, m'agrada molt. O inclús fer-ho en pissarra i borrar-ho. Sí, bueno, i es podria fer la quadrícula en permanent. Sí. M'agrada molt. Però molt tant xulo. per tant, crec que podria ser més econòmic una 3 i plastificar, no? Doncs el que surti més econòmic. Que no està a l'horno, para bollos. Doncs molt bé, doncs... Ens podem veure ara? 1h37, no està malament, Hosti, semblava que no, El concurs s'ha fet llarg, Em trec les ulleres de presentador. Ui. Neu. Correcte. Gent del xat, us ha agradat aquest joc? Ha estat curiós. Molt interessant, molt divertit. Està curiós. Sí, m'ha agradat. Ha tingut una mica de tot, Jo encara tinc la curiositat de... Què és aquesta caixa? És... No ho direm. No ho direm. Vale. Gent del xat, proposeu-nos o dieu què hi ha dins d'aquesta Hi ha caixa. una caixa forrada que separa una vista de l'altra, però no sabem què és. Inclús podríem sacsejar-la una mica i donaríem pistes. Podem? Podem. Podem, però hem de treure les càmeres. La càmera ja no la necessita. A veure. I escolteu, Ui! Sona a Lego. Sona Lego? Sona peces petites. Sí, Sí, per aquí vas bé, petites. Són Peces peces petites. Peces petites? Per què portaran... De què tindran peces petites? I una caixa així. Inclús ho podríem treure. Una pista. Petites. A veure, ensenya-les a càmera. Perquè... Ensenya-les a càmera. Més a prop. Més a prop. Bueno, no enfoca, però... Si no, aquella sí que em fot. No ho sé. Doncs, amb molt de cuidado, pot fer els honors vostè Puc d'obrir obrir el el regal. regal. Puc obrir el regal? Que hem embolicat amb bé. tanta cura. És maco, m'ha quedat bé. Sí, t'ha quedat molt bé. Què estem a punt de veure?
Ensenyo o xapem aquí? Va, ensenya'l però ràpid, efímer. Ensenyo però ràpid. Espera, Cuidado que no caiguin totes les peces perquè... Vale. Vale, doncs fem una cosa, ens despedim. Ens despedim. L'Andrés l'ensenyo i tu tanques ràpid. Molt bé, en quin botó haig de clicar? End stream. Acabem, no diu acabem. D'acord. Vale? Molt bé. Doncs, espero que us hagi agradat a tots. Nosaltres marxem. La setmana que ve tenim fira. Sí? Correcte? Sí, fira del bolet, al banyar. No. No. Ah, no, fira de la poma a l'Armentera. Fira de la Poma a l'Armentera. Que és dissabte o diumenge? Diumenge. Diumenge. 8, si no m'equivoco. Diumenge 8, correcte. Avui som 1, Doncs d'avui en 7 endavant som 8. Esperem que l'escana. D'avui en 7 tindrem els exàmens. De 8 en 7. Doncs preparat? Doncs preparat. Anna Subiró, sisplau. Que se sent tot. 3, 2... 2, 1... Era això!